Una maravilla. Es verdad, es una pasada, ¿eh? Lo que toque. Bueno, y ara a continuació, us torno a donar la tabarra. Tocarem una cançó que es diu Dinaixa. Aquesta és la més antiga del concert, aquesta és del 2002. I és un tema molt senzill amb piano i veu.